Un home que va estudiar medicina, va estudiar filosofia, i com que no li agradava ben bé, sí, no li agradava, no li completava prou el seu coneixement, ni l'una ni l'altra, ni el coneixement del cos ni de les idees, va dir, hem de crear una sociologia que justament abraci totes les dimensions. I d'aquí ve la seva sociologia figuracional i processual. I això amb la sociolingüística és interessant, perquè a mi m'ha il·luminat moltes idees d'entendre l'evolució, el desenrotllament dels fenòmens. Per exemple, per entendre la substitució lingüística i passar de les fases de bilingüització a les de substitució, va molt bé, perquè ell diu, les fases de la bilingüització són prèvies i poden ser, són necessàries, però no són mai suficients per explicar del tot el fenomen de la substitució. No hi haurà mai substitució lingüística si abans hi ha bilingüització, però no necessàriament la bilingüització porta ineluctablement a la substitució. Trobo que això trobo que és important per a nosaltres, com moltes altres idees que per la sociolingüística ens il·lumina. Perquè jo estic convençut que les idees fonamentals de la sociologia general també són il·luminadores per a la sociolingüística, però al capdavall és un subconjunt del que és la sociologia general. Per tant, penso que avui podrà aprofitar molt bé tot el que ens expliqui avui en Jordi Collet. Doncs vinga, res més i endavant. Perfecte. Té la paraula, vinga. Bé, doncs en primer lloc agrair-vos molt que m'hagueu convidat. El públic captiu em sap greu, diguéssim, espero que no us avorriu molt. I moltes gràcies a l'Albert, especialment per convidar un perfecte desconegut i per tant arriscar-se i de cada volta fer baixar algú de Vic, de la Boira, aquí a la capital, que necessita el GPS per situar-se, diguéssim, per trobar la plaça de la universitat. Aleshores, per tant, moltes gràcies. Dues parts, dues i conclusions. Primer tot un breu intel·lectual portret del que estava comentant l'Albert al voltant de qui era Elias, una mica la seva vida, aquesta cosa de la vida i l'obra que sempre estan entrellaçades, alguns debats que l'Elias va plantejar que em semblen interessants i breument alguna conclusió. Després, quan acabeu, us he portat alguns llibres i coses d'aquestes de l'Elias per si algú li ve de gust donar un cop d'ull i així. Primera idea, l'Elias va viure molt. És un senyor que va viure molts anys, 1897 fins a l'any 1990. Tant el seu naixement com la seva mort van ser bastant discrets, fill d'una família burgesa, alemanya, jueva. Com altres personatges, com Musil o com Alfred Schütz, que és el pare de la fenomenologia, de la sociologia fenomenològica, després de Birgit Luckmann, etc., són gent que van anar a la Primera Guerra Mundial com a soldats. I per tant, ells viuen una experiència, em sembla molt interessant, que potser la gent que ho ha fet Erasmus ens podem semblar una mica, que és la de marxar i de quan tornes trobar dos canvis. Un, la realitat ha canviat, dos, tu has canviat. Aquesta experiència a l'enèsima potència són la que va viure aquest tipus de gent. Elias, Schütz, Robert Musil, no? En el sentit que, per exemple, Schütz, quan torna a la Viena, ja no és la Viena imperial, sinó que és un altre país nou, no? o el mateix Elias. No? Com comentava abans d'Albert, va estudiar medicina i filosofia. No? Filosofia per vocació pròpia i medicina per voluntat familiar. No? Estudia fins a la diplomatura de medicina i des d'aquell moment ell té aquesta mena d'obsessió, com ara comentàvem amb l'exemple del cervell, de trencar la dicotomia natura-cultura. Aquesta mena de dicotomia falsa que ell sempre qüestiona i crec que li ve d'aquí. La seva tesina està feta en un ambient alemany on Kant segueix sent la gran referència, kantians i postkantians, i ell de seguida s'enfada molt amb això dels a prioris kantians, aquesta cosa de les condicions transcendentals del coneixement, com si algú pogués conèixer des de la neutralitat. Ningú pot conèixer des de la neutralitat. El coneixement mai pot ser objectiu, en el sentit que alguns ho vol fer plantejar. Per tant, en aquest sentit, crec que és molt interessant aquest, des del principi, és molt social, molt contextual, molt, no? Necessitem saber qui ho ha dit, per què ho ha dit, des d'on ho ha dit. No? Tot coneixement és socialment, històricament i culturalment construït. No, no existeixen els transcendents, en aquest sentit, jo crec que és molt potent això. Després de la seva tesi es trasllada a Heidelberg, segueix cursos amb gent com Karl Jaspers, etc., i es troba amb Alfred Weber, el germà del Max Weber. En aquell moment, les dues obres més allargades eren les de Marx i les de Weber. No? Per tant, Alfred Weber estava aquí al mig debatent-se amb els marxistes.
es costa de creure, però en aquella època, abans de que Lukács escrivís gaires coses i que es descobrissin els manuscrits econòmico-filosòfics, la gent, hi havia gent que creia de veritat que la infraestructura determinava la superestructura. És a dir, que en funció de la teva economia podies saber com pensaves, com vivies, tot. O sigui, aquell marxisme tan tonto, tan determinista, doncs durant moltes anys la gent s'ho creia. No? I per tant, l'Alfred Weber estava intentant discutir això. No? I per tant, de dir, no, la cultura d'una certa independència sobre els bases materials, etc. Per tant, tot el tema de la cultura amb una certa autonomia té un vincle. A més, coneix i treballa molt de prop amb Karl Mannheim, que és un dels fundadors de la sociologia del coneixement. Què vol dir el coneixement? Com coneixem? Com podem conèixer el que coneixem? No? Per tant, les preguntes ontològiques, epistemològiques, metodològiques. No? I, bueno, tot això. I després, evidentment, amb Max Weber, que és molt interessant el paral·lelisme entre el procés de racionalització que Weber escriu a l'ètica protestant i el procés de civilització que després explicarà Norbert Elias. Weber diu que l'ètica protestant va ser aquesta mena de ull constant que va civilitzant, racionalitzant la vida quotidiana de les persones en relació a una fe i per tant a una salvació, no una salvació, etc. Elias dirà que la civilització quotidiana és el que ens porta cap aquí. Per tant, aquí hi ha aquests elements. Elias sempre criticava de Max Weber que ell havia separat individu i societat. Per tant, havia agafat aquestes categories de la vida quotidiana d'una persona, la societat, com si això fos realitat. Només són conceptes, i Elias diu en realitat que l'individu i la societat són dues cares de la mateixa moneda. No existeixen l'una sense l'altra. Per tant, hem de qüestionar-nos els conceptes des dels quals treballem. I per tant, no podem donar per descomptat ni l'individu ni la societat, perquè individu és una construcció social, societat és una construcció social, etc. I aquí Elias anticipa treballs que després Foucault va fer al voltant de la subjectivitat moderna. Per tant, l'individu com som nosaltres no és des de sempre. O sigui, l'individu de l'edat mitjana i nosaltres no som el mateix individu. Som una altra subjectivitat, una altra lògica, unes altres emocions, una altra racionalitat, una altra el que sigui. Té problemes a Heidelberg per esdevenir privat docents, que seria la següent categoria que li tocaria després de la tesi. I Mannheim se l'emporta a Frankfurt, fan catedràtic a Karl Mannheim a Frankfurt, i se l'emporta com a privat docents a l'Elias. S'instal·len a l'Institut per a la Investigació Social, a un pis hi eren ells, i a l'altre pis hi havia l'Adorno, Horkheimer, Walter Benjamin, Eric Rohr, tota aquesta pandilla. Estaven aquí abans que els vessin fora. Una idea molt interessant que també l'Albert comentava respecte a ser jueu. La memòria sempre és traïdora, i per tant ell diu, quan ara la gent diu com és que als anys 30, a Alemanya, fins i tot després de que Hitler, després de perdre primer les eleccions i després guanyar-les, fos el Führer, no vivia una sensació de por, de pànic? Diu, no. Els meus pares deien que Alemanya era un estat de dret i que era un estat d'ordre, i per tant no havien de tenir por de res. I per tant, aquest tipus també li serveix això per fer aquesta mena de projeccions cap al passat. És molt fàcil dir, l'Alemanya dels anys 30 era un terror. Elias diu, no és veritat. Nosaltres no ho vivíem així. I per tant, molt interessant. Els nazis el primer que fan és atacar el sociòleg, això és molt interessant, és molt digne per la sociologia. Quan entren els feixistes el primer que fan és carregar-se els sociòlegs. No sé si encara ho farien avui, perquè no sé si els quantis els hi molesten gaire, diguem, però bé. Per tant, en aquest sentit, és com un acte de reconeixement. El primer que fan és això, van a buscar Elias, el detenen, el porten a la presó, li demanen que doni noms, ell ja havia destruït tots els papers, perquè l'Institut de Investigació Social li deia la casa de Marx, perquè hi havia tots els marxistes, però ells també hi eren. I finalment la seva tesi d'habilitació sobre els vincles entre psicogènesi i sociogènesi, per tant, què té origen social, què té origen psicològic, i el debat entre les dues comença a avançar, però no és a temps de presentar-la. Per pocs dies no és a temps de presentar-la. Per tant, com veureu, la vida d'Elias és una vida molt cinematogràfica. És un fracassat, és un outsider, és un ningú, és un pobre desgraciat tota la vida. Del 33 al 36, al 35 s'exilia a París. Té petites beques per fer treballs de recerca i, de fet, viu de fer joguines.
viu de fer joguines, passa gana. En el llibre del Elias Parluimem, no, diu, més d'una vegada havia hagut de demanar que algú convidés a un cafè i un entrepà perquè no tenia res per menjar. No? Ell estimava molt França, estimava molt el francès, i estava molt content a França, però en un moment en què veu cap, no veu cap possibilitat per treballar amb el tema de l'acadèmia, i algú li proposa la possibilitat d'exilar-se a Londres. Abans d'anar cap a Londres passa per casa i els pares li regalen una màquina de... una màquina d'escriure, diguéssim, perquè si no se'n recorda com es diu. I amb aquesta és la que escriu els seus llibres. El proper cop creu el British Museum, allà a Bloomsbury, al costat de Russell Square, al costat de l'Institut of Education, des de fa 7 anys està tancada, però quan entreu, ara amb la cúpula del Foster, al mig hi ha la biblioteca, que a dalt hi ha tota la biblioteca. Allà Marx va escriure El Capital. Allà Elias va escriure El procés de civilització. La biblioteca del British Museum és un gent molt interessant. I a vegades passava per allà per veure si m'empapava algú de la inspiració, però no em va agafar massa res. Elias va ser tota la vida un intel·lectual altiu, un gran outsider, un pobre, una vida d'ostracisme. Realment, bueno, després us explicaré un somni que sempre tenia l'Elias que és interessant. No? Ell publica El procés de civilització, la seva gran obra, un totxo de 600 pàgines, interessantíssim, no? Un mal any, el 39, en una mala llengua, l'alemanya, i un mal lloc, Suïssa. Només Thomas Mann fa una breu ressenya dient, ostres, aquest llibre és interessant, aquest nano, eh? Però res més, és a dir, queda en l'absolut oblit. És a dir, publicat una de les obres més importants, una de les 10 obres més importants del segle XX de sociologia, i ningú se n'ha assabentat, no? Després de tot el follon de la illa de Man i de l'exili dels alemanys i tot això que va passar a Londres, comença a tenir vincles amb psicoanalítics, per exemple, amb Melanie Klein o Folks, i comença a fer coses que en diu psicoanàlisi de grup o psicoanàlisi social. Recuperant coses, per exemple, Freud havia fet el malestar en la cultura, o tot i tabú, etc. El que fa és recuperar aquesta idea de poder fer una mena de socioanàlisi o psicoanàlisi més social, més de grup, no només de la ment. I finalment, als 57 anys, als 57 anys, aconsegueix la seva primera posició acadèmica estable a l'ESTA, a la Universitat de l'ESTA. Li ofereixen Leeds i l'ESTA i acaba a l'ESTA. Imagineu-vos tenir 57 anys i aconseguir, diguéssim, m'has anat de beca en beca i tiro perquè me toca, fins als 57. Això ni els nostres minis, diguéssim. És a dir que té mèrit fer-ho durant el segle XX, diguem, no era fàcil. A l'Elias ho va aconseguir. Realment, va. Quan es jubila la dècada dels 70 li comença a arribar el reconeixement. Una mica el que ha passat a Bauman. Diguéssim que en el moment en què es jubila, després de publicar La modernidad son ambivalencias, diguéssim que tot comença amb una modernitat líquida i treu un llibre cada 6 mesos. I a més ara és un gran reconegut, però de fet té 90 anys, diguéssim, Bauman ja. Però mentre era el sociòleg que estava treballant a Leeds i no sé què, ningú el coneixia. Una mica el mateix. Es reedita El procés de civilització el 69 i se l'acusa de ser un marginat orgullós. Elias sempre somiava el mateix, que sonava el telèfon i que ell anava dient digui, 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 i que mai no hi havia ningú a l'altre costat de la línia. Aquest era com el seu somni recurrent, molt gràfic. A partir de que es jubila també comença a publicar els llibres importants. La sociologia fonamental, sobre la soledat dels moribunds, compromís i distanciament, sobre el temps, Humana Conditio, la societat dels individus, etc. I per tant, és l'època més productiva per part seva, és una època interessant. No? Els últims anys de la seva vida s'instal·la a Bielefeld, on de fet coincideix amb Niklas Luhmann, una relació cordial, Luhmann es portava bé amb tothom, i tothom Habermas amb qui discutia tot el dia, no? I viatja sovint a Amsterdam, on crea l'escola d'Amsterdam, un dels grans nuclis eliasians. De fet, la Fundació Elias està a Amsterdam. I aleshores en aquesta època se li donen premis i reconeixements. Per exemple, el Richard Sennett se l'emporta a Nova York per fer un seminari, li donen el Premi Adorno, el fan honoris causa a Bielefeld, etc. No? Com dirien els castellans, a buenas horas mangas verdes, diguéssim, pobre home, ha d'anar amb pastor tot arreu, i no li ha fet cas durant tota la vida, i finalment mor a Amsterdam un dia, un mal dia, fins i tot mal dia pel record, que és 1 d'agost, diguéssim, del 90. Fins i tot va morir un dia que tampoc no era molt bo per les alabances, però tothom ja estava de vacances. Molt bé. A partir de, fins aquí breument la seva biografia o el portret, diguéssim, no? Qui va ser, molt breument, etc. Alguns debats que a mi em semblen interessants i que m'agradaria pensar que tenen alguna mena de sentit per vosaltres. El tenen per mi, però bueno, m'agradaria pensar que sí.
Aquesta idea de la interdependència ontològica, és a dir, la realitat és interdependent. Encara que nosaltres, els nostres departaments universitaris no ho siguin, no? La realitat sí que ho és. No? Seguint Freud, en totes aquestes, imagineu-vos, avui en dia, per fer un article de 10 pàgines hem de citar unes 73.528 vegades. Elias escriu això i posa dues cites. Una de Max Weber i una de Sigmund Freud. Dues cites. Però és que la teoria del símbol fa el mateix. A tot arreu, és a dir, l'Elias no cita ni que el mate. Bueno, l'únic que volia fer el mateix, però bueno, seria un altre debat aquest. Seguint Freud, Elias creu que l'evolució humana, la civilització, s'ha anat construint una repressió, una coacció interna. Aquesta coacció, exactament de sobre jo, que anomenava Freud a la segona tòpica, és la que amb els segles construeix els murs que el subjecte modern ens fan viure com un homoclausus. És a dir, la meva experiència, que la meva joietat s'acaba aquí, és una experiència, diguéssim, moderna. Els de l'edat mitjana ningú hagués pensat que el meu jo s'acabava aquí. El meu jo haguéssim sigut tots, per dir-ho així. No? Per tant, l'experiència moderna de subjectivitat individual és fruit d'aquesta civilització. I Elias diu, ontològicament és falsa. Per tant, encara que a mi em sembli que sóc un individu, un homoclausus, un individu independent, autònom, aïllat, en realitat no ho sóc. No? Aquí hi ha una cita que em sembla que és molt interessant. Jo crec que és del més interessant que va escriure Elias. Diu, lo aislante, allò que ens aïlla, no? Que aparece com un mur invisible que separa el meu jo del món exterior, és a dir, sóc jo i el món. Aquest mur són les autocoaccions enfortides que impedeixen a tots els impulsos espontanis d'expressar-se. I allò que aïllo són aquests impulsos. Aquests impulsos que no deixo sortir acaben apareixent-me com el jo autèntic. Jo crec que enllaça amb un debat preciós, és molt important mirar la tele per ser sociòleg. El dissabte al vespre feien la final de l'O Happy Day. Vau veure la final de l'O Happy Day o no? Hòstia, no mireu la tele. És que si no mireu la tele no podeu ser bons investigadors socials, clar. Al final de l'O Happy Day van sortir els guanyadors de l'any passat. I li van dir, quin consell, que ja havia sortit a tots els OTs, tots els Operació Triunfo deien el mateix, però va ser molt interessant. Diu, quin consell donaríeu als que han guanyat aquest any? I salta el director de la coral de l'any passat i diu, que siguin ells mateixos. La idea de l'autenticitat. Quan una idea repeteix tant, sospitem. Quan la gent està dient, sigueu molt autèntics, en realitat el que està dient és feu el que toca. Sigueu exactament les normes com s'han de seguir. És mentida el que estan dient. Elias diu això. Quan la gent viu aquesta experiència d'autenticitat, en realitat el que està vivint com a autèntic són els desitjos, són les pulsions, són les pulsions reprimides. Que queden aquí dins i la sensació és que això és el meu jo íntim. Però en realitat no. Ara em passo, eh? Elias diria que no hi ha jo íntim. No existeix un jo íntim separat del jo social. Ontològicament no existeix això. La metàfora de interioritat de l'home és una metàfora còmoda però que porta l'error. No tenim interioritat. Som una ceba. Si vas traient capes no queda res. Per tant, aquesta idea de l'autenticitat... Bé, ara ja em passo, el faig de sociòleg ara, aquí és parèntesis. Diguéssim, és una de les grans normativitats socials. Quan la gent et diu, sigues tu mateix, el que està dient és, fes el que toca. Sociogènesi i psicogènesi. Per tant, per Elias, allò psicològic i allò social només són dues cares de la mateixa moneda. Estem parlant exactament del mateix. Situat a dos llocs, però és el mateix. No es pot buscar l'interior de l'individu perquè aquest interior no té ni un interior separat. No hi ha un mur. La meva pell no és un mur que em separa de la realitat social. Ontològicament hi ha una continuïtat social entre el jo i els altres. És a dir, és un continu. No hi ha una separació entre jo i els altres. És el mateix, agafat per un fil, agafat a diferents llocs. No hi ha individus i societat. Hi ha una interdependència constant i ontològica entre els elements socials, que tenen primacia, i els psicològics. Per tant, em sembla un debat interessant. I per tant, no podem agafar l'individu com a objecte d'estudi, perquè no existeix. Hem d'agafar l'individu en els seus contextos. ¿Cómo poder determinar con claridad las paredes o los muros reales y palpables que contienen ese interior? ¿Se trata de una experiencia fundamental de todos los hombres que no precisa de explicación? Lo único que nos pasa es que al individuo no lo debe explicar, porque es evidente. Es evidente que yo soy un individuo, y que el meu pensamiento es meu, y que las mis emociones son meves. Elias diu, necesitamos cuestionar esta evidencia, porque si no, tornem a hacer con Kant, y en unos a priori que permiten el conocimiento que son trascendentales.
O se trata d'un tipus d'autoexperiència característica de cert estadi d'evolució. És a dir, la nostra manera de ser individus és característica del nostre estadi de civilització. Però fa 500 anys no era així. I d'aquí 500 anys no serà així. I segurament el canvi de l'era predigital a la postdigital ja ho transformarà. La nostra manera de ser... És a dir, la gent que està al lavabo penjant-se al Facebook que acaba d'anar al lavabo, no? La gent que està enviant a Twitter cada 5 minuts, aquesta persona on és el límit? La seva pell és el límit? No. O sigui, el seu límit és el món, és internet, ho és tot, no? És una altra manera de ser subjecte, diguéssim, eh? Bé, jo crec que hi ha debats d'aquests molt interessants, no? Bé, aquests elements de proposicions. Per tant, la realitat és relacional, eh? Que ser interdependència ontològica entre els elements socials i psicològics implica que la realitat no està ni al cap ni a la societat, sinó que el lloc de la realitat estaria aquí. La realitat està aquí al mig, diguéssim. Nosaltres som dues cares del mateix, l'individu i la societat. Per tant, la idea de la interdependència. La subjectivitat moderna és una nova manera de relació, d'equilibri entre individu i societat. Per tant, cada model de civilització té un equilibri diferent entre primacia de la societat o l'individu, però en realitat són el mateix. I la paradoxa actual, que és molt bonica, això és com més interdependents som, més sentiment d'aïllament i d'autenticitat i individualitat tenim. És a dir, nosaltres ens deixen tancats en una casa de pagès al Pirineu sense poder-nos moure i al cap de 3 dies estem morts. Perquè no sabem plantar, no sabem cultivar, no coneixem els arbres del bosc, no sabem distingir una cerera d'arbors d'un arbre verino, no? Per tant, quan més interdependents som, quan més necessitem els altres per sobreviure, tenim més el sentiment que som més independents. I per tant, aquesta és una paradoxa bonica que jo crec que l'IA es planteja, no? Curiosament, quan més interdependents som, quan més estem entrelligats, més sensació tinc que visc sol. Per tant, que puc estar. La pregunta de la vida de l'Elies va ser aquesta. Per què gent diferent, en classe, en cultura, en gènere, en moments històrics diferents, veu, viu i es comporta diferent? Per què? Per què davant de la mateixa realitat, gent en moments històrics diferents, es veu, es viu, s'experimenta, es presenta, actua de maneres diferents? Elies creu que és un error intentar entendre per què la gent fa, el que sent i el que no sent, el que no es fa de manera quantitativa sense perspectiva que doni lògica sentit a les dades. Que és aquesta cosa que les dades no són sociologia, diguéssim. Les dades són dades i el que necessites és veure què ho fas. Per aquesta manca de debat sobre el per què, el com i el quan s'han construït de manera independent les realitats actuals. Elies era molt crític amb la psicologia positivista i conductista. Perquè deia, aquesta gent acaben parlant de les motivacions de no sé què, i acaben fent desviacions típiques i regressions múltiples, però en realitat al final no saben de què estem parlant. I més està fora de context, per tant en aquest sentit ell és molt crític amb això. Creiem fermament que calia avaluar la mentalitat de les persones a partir de formularis o d'altres mètodes qualitatius per poder dir que el com és irrefutable. I utilitzant aquest mètode es creiem capaços, recolzant els resultats de test, de parlar de l'ésser humà en general. Per a mi era clar que només es tractava d'un intent d'aplicar a les persones els mètodes de la física o la biologia, però fent això excloïen tot el procés d'evolució humana. Per tant, en el moment en què treus el context, treus tots els elements diacrònics, fas un element sincrònic erroni, no generes contextos, no hi ha elements d'interrelació i, per tant, ell diu, són precisament aquestes manifestacions aparentment significantes com la llengua, que no és altra cosa que relacions humanes i grupals en voz alta. Trobo que és bonic això. Què és la llengua? És una relació humana amb tu mateix o amb els altres, com amb veu alta, diguem. És a dir, les relacions socials ja hi són, el llenguatge és com posar-hi veu, diguéssim. Va, s'ha de donar una metàfora bonica. Les que a menys no arriben a aspectes de l'estructura social. Per exemple, ell era molt interessant, per exemple, fa una anàlisi a la primera part del llibre molt interessant sobre què vol dir cultura en francès i què vol dir kultur, o com es pronuncia en alemany. I com dues paraules que poden ser sinònimes, a França volen dir una cosa i a Alemanya en volen dir una altra. Per què? Perquè al mateix moment, la mateixa paraula en dues societats diferents vol dir coses radicalment diferents. Jo crec que aquí està donant una pista molt interessant de dir malfieu-vos dels noms. Malfieu-vos dels noms. Els noms no volen dir res. És que faig sociologia cultural. No vol dir res. O sigui, no vol dir absolutament res. És que t'estimo. No vol dir res. No vol dir absolutament res. Al revés, pot voler dir 300 coses diferents. Per tant, compte amb el nominalisme, perquè en realitat fem veure que ens entenem, però en realitat no ens entenem. El debat de natura i cultura, el tema de la civilització, per exemple, aquesta visió històrica de l'evolució cap a la civilització i de la interdependència,
Ell es creu que cal integrar les vies biològiques a la perspectiva d'anàlisi social i lingüística, etc. Per tant, això és una perspectiva molt biopsicosocio. No? I és molt interessant aquest paper del cos, com a lloc i com a gent, les dues coses de la interacció entre biologia i cultura. Una interacció que per Elias és sempre orientada cap a una major i creixent civilització. És a dir, Elias fa una cosa que és molt arriscada en ciències socials, que és donar un sentit a la història. I ell diu, a mesura que avança la història, els éssers humans estem cada cop més i més ben socialitzats i cada cop més ben civilitzats. Per tant, cada cop som gent més controlada, autocontrolada, moderada, menys excèntrica, menys violent, etc. Encara que pugui semblar el contrari, Elias diu això. I ho analitza històricament començant al segle XI i acaba ara. Jo crec que és molt interessant aquesta anàlisi quan fem, per exemple, tots els debats sobre violència. Si cada cop hi ha més violència, li es diria, no és veritat, és exactament el contrari, cada cop hi ha menys explícita, cada cop estem més controlats i autocontrolats. En tot cas, hi ha brots que acaben sent molt bèsties perquè la cosa està molt apretada. Bueno, molt interessant això. En aquesta interacció orientada de la natura i la cultura, li es formula, basant-se en Freud, la llei fonamental de la civilització, que és que cada infant, en el seu procés de socialització, de recorre totes les etapes d'evolució històrica de la seva societat i de la seva classe social. És a dir, els nens i nenes de classe alta sempre tenen un tros més a fer. Els de classe mitjana gairebé el mateix, els de classe popular menys. Per què? Perquè els nivells de civilització no són els mateixos per classe social, són diferents. Les maneres, com interaccionem, la distància interpersonal, el control del llenguatge, de les formes. I el procés de civilització no s'atura. Això és una idea molt interessant. Ell es diu, necessitem tornar a posar, en aquest cas, Freud avui en dia. Per què? L'estructura psíquica que Freud va descriure ja no correspon a la nostra societat. Per tant, la psique també evoluciona. No podem seguir pensant en la psique com una cosa estàtica, que un dia vam definir en Piaget, en Vygotsky i en Freud, i ja ho tenim fet, diguéssim. Bueno, doncs, jo crec que és interessant. No? I aquest procés de civilització que no s'atura, és a dir, el que jo aprenc ho transmeto als fills com a natural, el que els meus fills aprenen ho transmeten als seus fills com a natural i anem evolucionant, anem creixent, ens anem civilitzant cada vegada més. No? ¿Qué transformación específica en la forma de vivir modela el aparato psíquico? ¿No? Lo específico de esta transformación del aparato psíquico en el procés de civilització és que en els petits se'ls van inculcant aquestes regulacions, cada cop més diferenciades i estables del comportament. No? Com una autocoacció. No? La tensió que suposa aquest comportament correcte en l'interior cada cop és més gran. Elias es planteja com podem estar educant nens i nenes en societats tan complexes com les actuals, on demanem tant dels infants. No només que aprenguin coses, sinó que siguin, que tinguin talent, que facin música, informàtica, equitació, que siguin ben educats, que tinguin llengües, que... És a dir, la demanda civilitzatòria no para, no para, no para, no para, no para, no para. Cada cop és més gran. Natura i cultura, civilització. A vegades dubtem d'això i Elias diu, si dubteu, podeu veure la distància que hi ha entre vosaltres i la gent de fa 500 anys. Erasme escrivia això. Entro en un comedor de una fonda alemana. De 80 a 90 personas se sientan juntas y no solo el pueblo bajo, sino también los ricos, los nobles, los hombres, las mujeres, los niños, todos mezclados. Y cada uno hace lo que le parece en ese momento. Uno lava su vestimenta y cuelga sus trapos húmedos cerca de la estufa. Otro se lava las manos, pero el barreño está tan sucio que sería preciso un segundo barreño para limpiarse a su vez del agua del primero. Todo huele a ajo y a otras cosas desagradables. Cada cual escupe donde le parece. Unos limpian las botas en la mesa, entonces se sirve la mesa. Todos mojan pan en la fuente común, lo muerden y vuelven a mojarlo. Los platos están sucios y el vino es malo. En el local hace demasiado calor. Todo el mundo suda y transpira y se seca el sudor con la mano. Aquest sentiment de fàstic que esteu experimentant al llegir això, Elias diu, aquesta és la distància civilitzadora. Aquesta és la prova del canvi civilitzador que fa que comportaments que durant una època són absolutament normals, 500 anys després són absolutament repulsius. I el que fem nosaltres, d'aquí 300 anys iran ballar colla de guarros. No? Els de principis del segle XXI, que no sé què feien. Per tant, en aquest sentit és molt interessant que Elias fa com aquesta mena de prova del cotó, del tema de la distància civilitzadora, i crec que és interessant. Un debat interessant, crec que també té una mica a veure amb els temes de la sociolingüística, és el tema del poder i dels poders. No? Què és el poder? Com es transmet a les noves generacions? Quines són les normativitats dominants? Per què fem el que fem? Per què no fem les coses d'una altra manera?
té a veure amb les relacions de poder de cada configuració social. Això és el concepte de, que abans l'Albert introduïa, de la sociologia figuracional o configuracional. El que intenta Elias és veure com es configura a cada moment les coses. I per tant, quines són les fonts del poder social, personal i relacional. Elias ja diu coses que després Foucault, Bourdieu, etc. diuen. El poder no es té. El poder no és una ampolla d'aigua. Ningú té poder. El poder es practica, s'exerceix. I per tant, jo crec que aquí els capitals del Bourdieu normalment s'han fet una lectura cosificadora. La gent té capitals. Bourdieu no ho diria mai, això. Bourdieu diria la gent exerceix capitals en contextos diferents. Per tant, els poders es practiquen. Fins i tot aquesta idea dels micropoders. És una cosa molt fina, molt petita. Altra vegada, el lloc i la realitat dels poders és la interrelació. No és l'individu que té poder, la societat que té poder, la família. Els poders són quelcom que s'executa, que es practica, que es fa. Precisament les fonts del poder relacional, que l'altra fase que jo vull, fins i tot en contra de la seva voluntat, segons la definició clàssica de Weber, acostumen a ser ocultes, no racionals, implícites. Per Elias hi ha una forta relació entre persones més idiocivilitzades i fonts de poder social. La gent més i millor civilitzada acostuma a tenir més poder. Per tant, acostuma a tenir més capacitat per fer que els altres facin el que volen. I per Elias, les relacions de poder i les desigualtats són dues cares de la mateixa moneda. Ell fa un exercici molt interessant en aquest text que teniu aquí com a article, és el d'Established and Outsiders. Intenta analitzar per què dues comunitats que objectivament tenen els mateixos poders, dues comunitats de classe mitjana, blanca, anglòfona, no sé on, per què n'hi ha una que domina l'altra. I per tant, més enllà dels capitals econòmics, lingüístics, relacionals que cadascú té, pregunta per què aquests acaben dominant aquests. I acaba fent servir coses molt interessants com, per exemple, com parlen, com es relacionen, qui hi havia abans al territori, com uns fan fora els altres, els prejudicis, i per tant a vegades pots acabar dominant altra d'això senzillament si tens la capacitat d'espargir uns prejudicis sobre els nous, sobre els nouvinguts, els que acaben d'arribar, que són tots uns no sé què, no sé quantos, això s'acaba construint, sí? No és que tinguin més economia, més diners, no, senzillament, per tant en aquest sentit molts cops el poder passa per exercici de coses molt quotidianes, molt petites, molt ocultes, molt... Veiem que és un element interessant. I entra aquí el tema de la violència i les violències. El procés de civilització ve que les violències cada vegada siguin menys violentes, més conduïdes i més rituals. Aquí l'esport té un paper clau. L'esport ritualitza les violències, que és el que l'Eric Danning explica molt bé en aquests llibres. Alhora, qui és violent i quin és violent està marcat pels poders. Els hooligans dels 80 estan molt marcats, per exemple, per Thatcher, que és una altra manera de blame la classe popular, diguéssim. Ens carreguem els trade unions, ens carreguem els hooligans, agafem això que el Owen Jones diu ara, dels chaps, de menystenir les persones de classe popular, com ho fas? Doncs, fas avergonyir la gent de ser com és. És que, fixeu-vos que violent sempre és un exercici, és una paraula, és un argument, és una arma que fan servir els del poder contra els altres. Sempre són els altres els violents. Sempre són els altres els violents. També cada època i cada grup social dominant situa les normalitats i les desviacions en els comportaments i en les malalties que marquen les desigualtats socials. Durant un temps tenir la sida era una cosa de desviats. Després ja no. Ara sembla que no ho sabem. Durant un temps tenir determinades malalties, per tant, què és normal i què no és normal? La normativitat social, el mainstream, i on s'acaba i on comença la patologia, és una cosa vinculada a les relacions de poder. No té a veure amb relacions, coses normals i naturals. La sociologia, cada cop que diem normal i natural, se'ns encén un llum vermell i ens cau un calbó, diguéssim. Aleshores, sempre recordem de vigilar com diríem. Aquesta seria la configuració de la configuració. La proposta teòrica d'Elias és articular tota aquesta perspectiva, que és el que diu la sociologia figuracional o l'anàlisi configuracional. La idea de un humanismo crítico, para mí, se refiere a esta persona que emocional e intelectualmente está siempre del lado de los débiles, los oprimidos por el poder, los explotados. Y en segundo lugar, per tant, una posició moral. Y la segona, alguien que se sirve de ciertos conceptos cosificados, per llenguatge acadèmic, i que fem servir diàriament, i que el que fem és discutir-los. Per tant, descosificar, desobjectivar els conceptes, qüestionar-los. Jo crec que és una idea molt interessant.
o aquesta idea d'aquesta cita també del Fundamental Sociology, no? Va ser explícitament creat per superar la confusió, la polarització de la teoria sociològica en el lloc de l'individu de la societat, és a dir, aquests os, no, els hem de trencar. Per tant, la configuració de què va? De l'anàlisi de les interdependències, de l'evolució social, personal i biològica, de les interaccions socials, i com es configuren sempre de manera concreta en un determinat moment en relació a l'esport, a la llengua, a les migracions, a la socialització, el que sigui. És a dir, la societat sempre acaba concretant-se, configurant-se en un determinat moment d'una determinada manera. Això és el que li interessa a Elias. Eh? I sobretot posar is en lloc d'os. Jo crec que això és molt interessant. Ens estava repassant un article d'Albert i he vist que ell posava exactament la mateixa frase i això ho vaig aprendre d'Ulrich Beck. Ulrich Beck diu, a la modernitat líquida, diguéssim, o a la segona modernitat, o sigui, tal diu, necessitem is en lloc d'os, per entendre'l. No? Necessitem is. I per tant ell diu, estructura i acció, biologia i sociologia, materialisme i idealisme, evolució biològica i desenvolupament social, llenguatge animal i llenguatge humà, elements socials i elements orgànics. I per exemple, Font posa un exemple, que ara també us llegiré d'aquí, ell diu, el llenguatge i el parlar, la raó i el pensar, el coneixement i el conèixer no es poden separar. És a dir, el llenguatge del raonament i del coneixement no es poden separar. Per molt que el departament universitari estigui separat, no? Nosaltres no podem fer-ho. No? I volia acabar precisament amb aquesta breu cita de la teoria del símbolo, en què diu, parla, diguéssim, de coses que jo crec que a vosaltres us toquen. No? En sociedades más desarrolladas, la capacidad de leer sin utilizar abiertamente los músculos que producen la voz es requisito normal para los alumnos, para los adultos, perdón. Aún me acuerdo de una vez que estuve sentado un rato en lo que era entonces la sala de lectura del Museo Británico junto a un anciano y culto caballero asiático que se decía en voz baja a sí mismo lo que leía. Fue una de esas experiencias trascendentales e inolvidables que me ayudaron a comprender que las formas de pensamiento y de lectura sin voz corresponden a una etapa específica de desarrollo individual y social, no son universales. Una tradición de largo arraigo y usos lingüísticos relacionados con ella ha creado la impresión de que el pensamiento, conocimiento y el lenguaje existiesen, como si dijésemos, en compartimentos distintos del ser humano. Los estudios y las teorías del pensamiento, o si se prefiere de la razón, y los estudios y la teoría del lenguaje parecen, en consecuencia, dos campos de investigación totalmente separados, y tarea profesional de grupos de especialistas distintos e independientes. De acuerdo con la división del trabajo académico tradicional, que se remonta a la Edad Media, la tendencia humana a pensar en sus diversos aspectos como razón, mente, raciocinio, reflexión o intelecto, se considera en general un universo humano, un universal humano. Se considera básicamente idéntico en todos los grupos humanos y en todos los periodos temporales desde que existen los seres humanos. La razón, la mente o el nombre que uno prefiere asignar a estas propiedades humanas, a esta propiedad humana supuestamente invariable, puede por tanto parecer que está desvinculada del lenguaje, el cual puede cambiar de sociedad en sociedad y de época en época. La mente o razón puede parecer también distinta del conocimiento, el cual puede aumentar a lo largo de las eras o también puede ser el caso de caer. No podemos evitar la impresión de que la tradición lingüística y conceptual nos deja aquí con una imagen humana dividida y un tanto confusa. ¿Puede ser que la costumbre lingüística haga en este aspecto como en otros, que resulte demasiado fácil contentarnos con análisis sin síntesis? ¿Con el uso de nombres diversos como lenguaje, mente y conocimiento para aspectos diferentes de la persona humana, cada uno de los cuales parece razonable en su propio compartimiento? ¿Por qué preocuparse de sus conexiones dentro de la unidad más o menos bien integrada a la persona humana? Y por tanto, Elias O'Neill que hace eso, de decir, cadascuna de les coses que ens semblen normals, naturals, evidents, i que ens sembla evident estudiar-les per separat, segurament hem de tornar-les a qüestionar per la necessitat aquesta que dèiem al principi d'aquestes mirades més complexes. Bueno, ja està, i si algú en algun moment pot necessitar alguna cosa i creu que el puc ajudar, aquí hi ha el meu correu, aquestes pàgines que acabes tenint perquè la gent pugui tenir el que sigui, per tant, si algú li pot interessar qualsevol cosa, i si us sembla, doncs podem passar ja a part que deu ser menys avorrida, diguéssim, que és que puguem parlar una mica tots. Molt bé, gràcies.